si ara jo ho pens, no me pareix que hagi passat això. Jo tens la sensació que aquest any no ha passat, no ha existit. Però si ho vull fer així, perquè et cervell amb el savi. I intent pensar en una altra cosa i no ha existit. Quan me repica té, que no puc més. Una altra cosa, fer sembrar una cosa escorral o el que sigui. Però és molt tremendo, és molt dur. La por ja hi serà sempre. A més, no crec que arreglin res així de clar. No sé si perquè no valen o perquè no paren. Bona part perquè no valen i altres i no paren. Avui en dia, són mèdics que hi ha, s'arreglaria, no estàs rent i tant, que s'arreglaria. Però no, que no. Tenim un quiseta de peros i anàrem a fora vila. I bueno, no hi tenim res, allà no hi tenien res. Fèiem una vida desastrosa, no? Passàvem molt malament, molt malament. Veníem aquí cada dia, llevàvem poc i tal, però no sabies per on havies de partir. És que no sabies com ho havies de fer, era tant i tant que no... Però, en fi, a poc hem anat remuntant i... Però com veu, ara, psicològicament, bueno, ja és aquest tractament i tot el que vulguis. Però no pots, és a dir, aquell susto que dus a dins no se'n va. Maldament facis tot el que facis. I res, sobretot la falta de les coses, de la senyorança, les coses.